molt bona oportunitat per les empreses per poder crear negocis. Conèixer altres empreses que tenen les mateixes necessitats que jo. Ens aporta conèixer gent del sector, gent amb idees molt noves i potents. En la recerca de clients, en la recerca de proveïdors, en la recerca de finançament. Entendre bé el sector, entendre les preocupacions pel que fa a la digitalització.